Per acabar la temporada, l'equip blaugrana té un compromís solidari el 27 de maig. Es tracta del partit de la Marató per la Pobresa, que s'ha presentat aquest migdia amb representants de totes les institucions que donen suport a aquesta iniciativa de TV3, que presentaran Agnès Marquès i Antoni Bassas. El partit dividirà els jugadors del Barça en dos equips, entrenats per Tito Vilanova i Pep Guardiola. El partit es disputarà al Palau Sant Jordi el 27 de maig a les 7 de la tarda i els preus de les entrades oscil·len entre els 20 i els 60 euros. El 27 de maig, al Palau Sant Jordi, un partit irrepetible. El Barça de Pep Guardiola i el Barça de Tito Vilanova. El que som i el que serem. Un partit únic per una marató única. Un partit solidari amb la Marató per la Pobresa. El Barça juga amb el Barça. El millor equip del món juga amb el millor equip del món. I el més solidari, perquè tots els diners que s'obtinguin de la venda d'entrades s'afegiran al marcador de la Marató. Vine al partit de la Marató per la Pobresa. Que ningú es quedi fora de joc. I mai no et sentiràs fora de joc. La iniciativa d'aquest any, la Marató d'aquest any, com bé s'ha apuntat ja, té un caràcter molt extraordinari, fruit de la conjuntura en la que estem tots vivint, i suposa una iniciativa per recaptar fons per poder finançar projectes d'ajuda contra la pobresa. És un projecte gran, és un projecte amb majúscules, és un projecte que sobrepassa l'àmbit de la pròpia corporació i pràcticament es converteix en un projecte de país. No? El Barça, dintre dels seus valors, evidentment té el de la responsabilitat social i la responsabilitat de país. I per tant són en aquests moments que és el Barça quan ha de respondre. El que volem i el que desitgem és que el dia 27, el diumenge, que només hi hagi en aquest partit un perdedor i que sigui la pobresa, i us esperem a tots.